com, com sabeu, queden només dos mesos, que estem en, a contrarrellotge ja, i, i com venim dient, nosaltres creiem que hi ha una majoria que suma, que és la de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, i que poden conformar un, un, govern, però també és cert que existeix un bloqueig i que en aquest bloqueig hi està contribuint, òbviament, a la judicialització de la política del Partit Popular, el bloqueig a les institucions catalanes i la impossibilitat de trobar un candidat. Nosaltres ho tenim molt clar. Aquí, bàsicament, hi ha dues opcions. Una, eh, o aquesta majoria que suma i que pot formar govern ho fa i trobar finalment un candidat, o l'opció que ja vam posar sobre la taula eh, que va posar sobre la taula el senyor Xavier Domena, que en el ple, que és un govern d'independents. Un govern d'independents on els partits fan un pas enrere perquè el país faci un pas endavant i, per tant, un govern d'independents que sembla que no ha estat descartat per cap partit polític i, per tant, nosaltres continuem amb aquesta oferta ferma sobre la taula. Com dèiem, un partit, un govern d'independents que acabi amb els presos, que acabi amb els 155, que recuperi les nostres institucions catalanes, que engegui un pla de xoc d'emergència social i que comenci a parlar de tu a tu amb l'estat espanyol i per tant, nosaltres creiem que, evidentment, davant d'una situació de bloqueig, cal oferir propostes per desencallar la situació. Nosaltres continuem ferms amb aquesta proposta de la de govern independents que passaria per persones eh, de reconegut prestigi, persones solvents que, com dèiem, podrien estar durant dos anys a les institucions catalanes i que podrien contribuir a fer avançar Catalunya en un moment d'excepcionalitat democràtica com el que vivim i en un moment de bloqueig com el que estem patint, com dèiem, per la intervenció del Partit Popular a les nostres institucions i per aquest bloqueig al qual estan contribuint amb la judicialització de la política. Preguntes? Sí, aquí tenim un parell de preguntes. La primera, sobre aquesta proposta de govern, a eh, Esquerra, per exemple, i el PSC sí que han dit que no veiem viable aquesta proposta que la fer Xavier Domènech. No sé si heu parlat amb altres partits que potser sí que hagin estat doncs, més oberts a explorar aquesta possibilitat. I també sobre aquesta proposta, eh, aquest govern d'independents, al final el president ha de ser un diputat. Eh, acceptaríeu que el diputat fos de Junts per Catalunya? Sí, en primer lloc, abans de fer aquesta proposta de govern d'independents, com vostès saben, mentre van haver-hi aquests tres mesos on s'estava debatent eh, quina era la possibilitat de desencallar la investidura per part de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, nosaltres ens vam reunir amb diferents col·lectius, amb diferents entitats del país, on semblava que era urgent tirar endavant una investidura i que per tant era urgent conformar un govern. Aquest és un dels consensos que crec que compartim entre tots els partits polítics. Um, jo he vist darrerament declaracions uh, contradictòries entre diferents dirigents polítics tant d'Esquerra Republicana com de la CUP darrerament també, quan deia que Puigdemont uh, finalment doncs no, no tenia per què ser el candidat definitiu i per tant nosaltres, evidentment que tenim clar que existeix una majoria que suma, que és la de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, que haurien de trobar un candidat i que, com deien, no troben aquest candidat, entre altres coses, perquè existeix aquesta judicialització de la política, i entenem que la situació és delicada, i entenem que la situació és excepcional, però com que la situació és delicada i excepcional, nosaltres tenim la responsabilitat també d'oferir altres majories alternatives que existeixen. I com li dic, ningú no ha descartat del tot que aquesta pugui ser una alternativa. I per tant, nosaltres diem que si finalment, per les raons que siguin, no aconsegueixen posar-se d'acord, que ho diguin perquè existeix sobre la taula una altra proposta, que és la que els partits facin un pas enrere per posar sobre la taula doncs, aquest govern d'independents, de persones solvents que podrien durant dos anys capitanejar les institucions catalanes per fer fora el 155, per recuperar l'autogovern i per començar a plantejar mesures d'emergència social.